Bé, bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, com a CUP Crida Constituent, volem celebrar i volem valorar molt positivament la decisió que hi va prendre la justícia alemanya pel que fa a l'alliberament de Carles Puigdemont. I també volem posar en valor els altres aconteixements que hi es van produir, com són el posicionament del govern suís contrari a qualsevol bescanvi entre Falciani i Marta Rovira, com va ser també la decisió de la justícia belga de deixar en llibertat i sense fiança els consellers Comín i Puig i la consellera Serret, i també la decisió, sembla ser, de la justícia belga d'emprendre accions contra l'Estat espanyol per les actuacions relacionades, doncs, amb el seguiment de Carles Puigdemont. Tot plegat, entenem que configura dues conclusions importants. Per un cantó, una desautorització, un afebliment de les tesis jurídiques i polítiques de l'Estat espanyol, i d'altra banda, la demostració de que la internacionalització del conflicte català juga a favor dels nostres objectius, de les nostres reivindicacions i de la democràcia i del republicanisme a Catalunya. En aquest sentit, volem insistir i remarcar, i aquest és un aspecte important del missatge que avui els hi volem donar, que queda demostrat que la desobediència i la internacionalització en relació al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol són dues vies guanyadores, són dues vies d'èxit. Tot el que és acatament, submissió o reculada davant les iniciatives polítiques i jurídiques de l'Estat espanyol ens porta també a recular, i en canvi tot el que significa desobeir, tot el que significa iniciatives unilaterals i tot el que significa internacionalitzar el conflicte, realment té com a conseqüència l'èxit i el progrés de les nostres tesis, dels nostres drets i de les nostres reivindicacions, com s'ha fet evident en aquestes darreres hores en l'escenari, en l'escena internacional. Òbviament, la presència de Carles Puigdemont a Bèlgica primer, a Alemanya després, és un acte de desobediència davant les decisions del Tribunal Suprem, i és un acte de desobediència que s'ha demostrat eficaç, que s'ha demostrat un acte efectiu des del punt de vista de la defensa dels nostres drets, de les nostres reivindicacions i, com els dèiem, de la democràcia i de la República a Catalunya. Per tant, volem remarcar la importància, l'efectivitat de mantenir, de retornar aquesta línia de desobediència, d'unilateralitat i d'internacionalització del conflicte com a vies efectives, com a vies eficaces per tal de restablir la democràcia i donar continuïtat al procés republicà a casa nostra. En aquest sentit, i pel que fa a les properes hores i els propers dies, la CUP creu que això ha de passar bàsicament per tres línies d'actuació política. Una, la investidura de Carles Puigdemont. L'altra, el desenvolupament des del nou govern de polítiques nítidament republicanes. I per últim, continuar i mantenir, per una banda, la internacionalització del conflicte i per una altra banda, la mobilització popular en una línia de desobediència civil no violenta. La investidura de Carles Puigdemont, perquè avui per avui és l'únic candidat que representa veritablement un embat democràtic a l'Estat, que no només respon a la sobirania popular expressada a les urnes el 21 de desembre, sinó que respon a la reivindicació bàsica de sobirania del nostre Parlament davant de l'Estat espanyol i davant dels seus tribunals. Cap altre candidat avui representa aquest embat. Qualsevol altre candidat avui per avui no representaria altra cosa que un intent d'adaptar la investidura a la legislatura, a la legalitat de l'Estat espanyol, al marc constitucional i estatutari. I per tant, nosaltres, a la vista dels fets, no només a la vista dels nostres objectius polítics, sinó a la vista dels fets en les darreres hores, crec que es demostra i es reforça la tesi de que precisament la via eficaç és la via de la defensa de la sobirania del nostre Parlament. I avui per avui només Carles Puigdemont representa
aquest embat democràtic amb l'Estat. Cap altre candidat ho representa en aquests moments. Pel que fa a les polítiques de materialització de la República que haurien de sorgir d'aquest nou govern, investit i presidit per Carles Puigdemont, haurien de ser, per exemple, i per començar, la restitució, la reaplicació, la reaprovació en seu parlamentària de totes aquelles mesures legislatives que en l'anterior legislatura el nostre Parlament van prendre en matèria fiscal, social, mediambiental, d'igualtat d'oportunitats, etc., i que van ser considerades inconstitucionals pel Tribunal Constitucional a instàncies del govern. Aquest seria un petit exemple, però significatiu, de que aniríem en el bon camí. I, per últim, continuar amb la internacionalització del conflicte, continuar convertint el conflicte democràtic entre Catalunya i l'Estat espanyol, convertint el conflicte del nostre dret a l'autodeterminació en un conflicte internacional, perquè és evident que serà en una escena de concertació internacional on aquest conflicte s'acabarà resolent de forma favorable. Bé, aquest és el plantejament bàsic que us volem fer en aquesta compareixença. Insistir en això, insistir en que la via de la desobediència, la via de la unilateralitat i la via de la internacionalització s'estan demostrant eficaces i, en canvi, no són eficaces ni són efectives totes aquelles vies que representen claudicacions, passes enrere o intents d'adaptació o d'acatament a la ingerència antidemocràtica de l'Estat espanyol a través de la judicatura. Tot allò que sigui donar corda i donar curs a aquesta judicialització de la política, tot allò que sigui donar corda o donar curs a aquesta absència de separació de poders, aquest instrument que fa servir l'Estat espanyol de la justícia per tal d'evitar l'enfrontament polític i intentar judicialitzar-lo, creiem que no ens portarà enlloc. El que hem de portar al terreny és a la política, i portar-lo a la política avui per avui vol dir portar-lo tant aquí com a fora al terreny de la desobediència, de la unilateralitat, com els fets estan demostrant. Bé, per part nostra, res més que no sigui la resposta a les vostres preguntes. Sí, entenc, per tant, pel que diu, que si avui el truca el senyor Torrent i li proposa Jordi Sánchez com a candidat a la presidència, la CUP mantindrà les quatre abstencions? Bé, el senyor Torrent ja s'ho deu imaginar, ja ho deu saber el que li direm. Primer, perquè no és nou, ho hem repetit reiteradament. En segon lloc, perquè aquest ple no es convoca fruit de cap acord amb la CUP. La CUP no ha participat de cap acord, de cap consens, de cap concertació perquè es convoqui aquest ple. Per tant, la nostra resposta ja se la poden imaginar. Avui per avui, la CUP està disposada a investir immediatament a Carles Puigdemont perquè és l'únic candidat que representa aquest embat democràtic amb l'Estat. I els fets ens estan donant la raó. Els fets ens estan donant la raó. El que ha passat en les darreres hores a nivell internacional reforça aquesta opció. Legitima encara més aquesta opció que la CUP, i no només la CUP estem defensant, avui per avui, la investidura de Carles Puigdemont és la posició majoritària en el moviment social, en el moviment popular independentista i republicà al carrer. Avui, el sentit comú majoritari en el moviment republicà reclama això. No entenem per què els partits independentistes volen emprendre una línia que no té res a veure amb el que reclama la societat civil. No ho entenem. En tot cas, nosaltres no ens en fem partícipes ni còmplices. Cap altre candidat avui representa aquest embat. Qualsevol altre candidat és un intent d'adaptació, d'adequació a la legalitat espanyola, a la legalitat constitucional i estatutària. I l'única manera d'obeir el mandat de l'1 d'octubre i del 21 de desembre és que el primer acte d'una legislatura, que és l'acte d'investidura, sigui un acte de sobirania. I avui per avui, fer un acte de sobirania vol dir fer-lo des de la sobirania del Parlament sense intentar buscar adequacions a la legalitat espanyola com han representat els altres candidats que s'han posat sobre la taula. Per tant, a ningú ha de sorprendre la nostra posició. Tanmateix, i com vostès saben, per solidaritat antirepressiva, davant de qualsevol altre candidat o candidata que no sigui Carles Puigdemont, la CUP donarà quatre abstencions. Sí, és que per contra, el Sartadi, als matins de TV3, deia que sí, que hi hauria un acord a tres entre Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP per investir Jordi Sánchez. Per tant, com estan les negociacions amb... Aquest acord no existeix. Crec que va ser dimecres que se'ns va informar, se'ns va comunicar la intenció d'anar a una investidura de Jordi Sánchez. La nostra resposta va ser nítida. Quatre abstencions.
A partir d'aquí, la primera notícia que tenim d'una convocatòria d'un ple és la que avui vostès han rebut al mateix moment que nosaltres, respecte a l'inici de la ronda de converses amb Roger Torrent. Per tant, aquesta és la situació. Aquesta és la situació. En canvi, si avui es produís, o la setmana que ve, una ronda de consultes per investir Carles Puigdemont, doncs els quatre vots favorables, els 4-6 de la CUP, estarien garantits. Per què aquest ajornament? Per què aquest buscar altres vies que no sigui la que porta el sentit comú majoritari en el moviment republicà, la que ens està donant la raó des del punt de vista internacional? Per què no apostar per la tesi dominant, per la tesi forta, que és la de la sobirania del Parlament, la del resultat electoral, la que ens estan avalant a nivell internacional, la que ens està donant la raó a l'opinió pública a nivell internacional? Per què no? Doncs no ho entenem, però això els han d'explicar els altres partits polítics. Nosaltres no podem fer-ho. Sí, tenint en compte que Puigdemont ahir a la seva carta també apostava per la investidura de Sánchez, tenint en compte les mesures cautelars dictades per la ONU per fer valer els seus drets polítics i que vostès també aposten per la internalització, no veuen aquesta via Sánchez una mica també apostant per aquesta via d'internalització per la que volen? Per pressionar, eh? La via Sánchez és una via per intentar fer una investidura adequada a llei en el marc constitucional i estatutari. Això és així. I en tot cas és l'intent de que la iniciativa de Nacions Unides reforci aquesta via, és a dir, que realment es pugui fer una investidura que l'Estat reconegui legalment. Aquesta és la via Sánchez. Nosaltres, òbviament, no tenim res en contra d'en Jordi Sánchez, al contrari. El president de l'ANC és una persona que està a la presó acusada de rebel·lió, la seva trajectòria independentista, no hi tenim res en contra, al contrari. I, per tant, tota la nostra solidaritat i tot el nostre suport a nivell antirepressiu, evidentment. I ja vam dir que nosaltres aquesta posició d'abstenció no és perquè sigui en Jordi Sánchez, ja va ser en Jordi Turull, i serà en qualsevol candidat que sorgeixi d'un intent de buscar el pacte amb l'Estat, la concertació amb l'Estat, i per tant de que el Parlament renunciï a la seva sobirania, que el Parlament traeixi l'esperit de l'1 d'octubre del 21 de desembre per tal de buscar una solució que sigui enquadrapa en el marc jurídico-polític espanyol. Perquè del que es tracta és d'una ruptura amb el marc jurídico-polític espanyol. Això és el que va voler la gent l'1 d'octubre i el 21 de desembre. Per tant, malament començarem la legislatura si el primer acte, que és el de la investidura, ja s'adequa al marc jurídico-polític. Això no ens porta un escenari republicà, ens porta un escenari clarament autonomista des del primer moment. Tanmateix, insisteixo, i vull posar un valor, la CUP, com a solidaritat antirepressiva, com un marc de solidaritat antirepressiva en el conjunt del moviment independentista, dona 4 abstencions. I, per tant, el joc resta obert, el joc polític resta obert a altres solucions que puguin buscar els partits sobiranistes, Esquerra en aquest cas, i Junts per Catalunya, en tenen d'altres. Insistiran en oferir-se per entrar a la mesa per permetre les possibles delegacions de vot? Si del que es tracta és de facilitar la investidura de Carles Puigdemont, sí. Si del que es tracta és de facilitar la investidura de Carles Puigdemont, si algú en la mesa del Parlament té dificultats per assumir aquest embat o aquest repte, la CUP està disposada a entrar a la mesa del Parlament per assumir aquest embat i per assumir aquest repte. Ja ho hem dit, si del que es tracta és de fer autonomisme, no podran comptar amb la CUP. Si del que es tracta és de dur a terme aquesta ruptura democràtica amb l'Estat espanyol i de tirar endavant la República, començant per la investidura, si del que es tracta és d'això, la CUP està disposada a assumir totes les responsabilitats amb totes les conseqüències i sense límits, començant per formar part de la mesa. És a dir, perdó, aquí, la situació pot ser semblant a la que va passar amb Jordi Turull, una investidura fallida que no va sortir per les seves 4 abstencions. Això sembla. Si aquest és el marc que es torna a repetir ara, ja sé que he dit abans que no sap per què ho fan, però alguna raó deuen pensar que tenen, no? Francament costa trobar-la, perquè convocar 2 plens sabent que no seran exitosos, realment, des del punt de vista polític, és absolutament incomprensible.
semblaria més aviat la voluntat de tirar-se un tret al peu. No? En l'anterior ocasió, l'Estat espanyol no havia posat en marxa el rellotge i Junts per Catalunya i Esquerra Republicana van decidir posar en marxa el rellotge. Per què? Incomprensible. Ara repetiran una nova escena en aquest sentit? Incomprensible. Però lo important, jo el que vull destacar és que precisament els fets, des del punt de vista internacional, des de la judicatura internacional, des dels aconteixements, estan demostrant que la via efectiva no és aquesta. La via de l'obediència, de l'acatament, del tacticisme, de buscar solucions que s'adaptin al marc jurídico-polític espanyol, és fracàs rere fracàs i, a més, no fa altra cosa que animar l'Estat a continuar amb la repressió. En canvi, la via de la desobediència, la via unilateral, a nivell internacional també, està demostrant que ens enforteix i ens permet avançar. Els aconteixements d'ahir a Alemanya demostren això. Fruit d'un acte de desobediència, avui Carles Puigdemont és més fort que abans. Avui és un candidat més legitimat internacionalment. Tothom el reconeix com a candidat a la presidència a nivell internacional. El Moviment Popular el reclama. La CUP està disposada a investir-lo. A què esperen? Per què seguíem les dilacions? És incomprensible, però això els hi haurem de preguntar amb ells. I crec que amb això podem acabar. Sí? En tot cas, vostè, pel que ha dit aquí, sí? Ja descarta del tot donar vots afirmatius al Jordi Sánchez, encara que doncs, hi hagués noves negociacions i Esquerra i Junts per Catalunya posessin sobre la taula un programa menys autonòmic i més anar cap a la República? Bueno, això sempre ho hem dit. És a dir, cas que el candidat no sigui Carles Puigdemont, si el candidat o candidata és un altre, podríem repensar els nostres vots si realment sobre la taula se'ns posa un programa republicà. Republicà. És a dir, si després d'una investidura tal vegada ajustada al marc legal espanyol, el que hi ha és un acte de ruptura mitjançant un programa polític nítidament republicà. Per exemple, com hem dit, aprovant immediatament de nou tots aquells decrets, iniciatives legislatives que l'any anterior va emprendre aquest Parlament i que van ser anul·lades pel Tribunal Constitucional, per exemple. Però el que passa és que això no se'ns ha posat sobre la taula. No se'ns ha posat sobre la taula un programa realment republicà. I avui el president Torrent ens convocarà a consultes sense que hagi existit cap negociació sobre aquesta qüestió i sense que estigui agendada. Per tant, l'escenari que vostè planteja, que la CUP no descarta, avui per avui Junts per Catalunya i Esquerra no l'estan posant sobre la taula. També els hem de dir que la nostra oferta, que el nostre oferiment per formar part de la mesa no ha rebut cap resposta. Sí, en directo para Espejo Público nos podría decir en castellano ese posicionamiento de la CUP, es decir, que apoyarían solamente a Puigdemont y no a otro candidato como Jordi Sánchez. En tot cas, si els hi sembla, tanquem aquí la intervenció en català, fem la intervenció en castellà i donem per acabada la compareixença, sí? ¿Alguna otra pregunta en castellano? Me gustaría saber si usted se refería a que apoyar de alguna manera a un candidato que no fuera Carles Puigdemont significaría estar en el marco judicial o mental español. En el caso de que usted no dé el apoyo y hubiera un eventual adelanto electoral o se obtuvieran unas elecciones, entonces que la CUP no participaría, en tanto entendería que eso es también estar en el marco mental español. Me está haciendo usted pensar en términos que están muy lejanos. Hoy por hoy quedan dos meses para unas elecciones de las Cortes y no hay un presidente. Hoy por hoy, tal como está la situación política en Cataluña, dos meses es una eternidad. Pueden pasar muchísimas cosas. Esta tarde puede cambiar de nuevo el escenario, mañana también. En todo caso, dejarle claro que unas nuevas elecciones no es el objetivo político de la CUP. El objetivo político de la CUP es obedecer lo que decidió el pueblo el 21 de diciembre. Y el pueblo, el 21 de diciembre, mayoritariamente decidió que quería un parlamento mayoritariamente republicano, un gobierno republicano y seguir adelante con el mandato del 1 de octubre y del 27 de octubre. Por tanto, provocar unas elecciones está en las antípodas de lo que en estos momentos pretende la CUP, pero también está en las antípodas sostener, legitimar o validar un retorno al marco autonómico, desde luego. ¿Sí? Sí, en castellano, por favor, si nos podría decir el posicionamiento de la CUP en el que solamente van a apoyar a Puigdemont, que es lo que comentaba antes.
Pues bien, la CUP Crida Constituent mantiene su posicionamiento favorable a investir y lo más inmediatamente posible a Carles Puigdemont como presidente. Ya esta era nuestra posición antes de la decisión judicial de Alemania de ayer y hoy por hoy entendemos que la justicia alemana no hace otra cosa que reforzar esta tesis, reforzar esta posición. Hoy Carles Puigdemont está más fuerte jurídicamente y políticamente hablando que anteayer. Hoy Carles Puigdemont está más legitimado todavía, y esto es una obviedad a nivel internacional, para ser el presidente. Con lo cual, si de lo que se trata es de investirle, de investirlo, los cuatro votos de la CUP están garantizados. Gracias. ¿Y el escenario de Jordi Sánchez? Cualquier otro candidato o candidata que se presente, hoy por hoy, y por solidaridad antirrepresiva, recibirá cuatro abstenciones de la CUP que permiten pues buscar otro tipo de soluciones para conseguir hacer efectiva esta investidura, pero sin la colaboración, sin la implicación directa de la CUP, puesto que la CUP considera que hoy por hoy es solo Carles Puigdemont el candidato que representa un verdadero acto de soberanía de nuestro Parlamento. Es el candidato que representa lo que fue la voluntad popular mayoritaria el 21 de diciembre y lo que representa pues, realmente un acto de soberanía de nuestro Parlamento frente a las injerencias antidemocráticas del Estado español. Hoy por hoy cualquier otro candidato que no sea Carles Puigdemont lo que significa es un intento de adecuación al marco jurídico-político español que nosotros creemos que no es el buen inicio. Una legislatura republicana tiene que iniciarse con una investidura republicana. Y ese acuerdo del que hablaba el Sartadi, que ya estaba cerrado, pactado en una segunda vuelta con Jordi Sánchez. Es inexistente. Nosotros se nos informó el miércoles de la intención de ir a una investidura de Jordi Sánchez y hasta hoy que se nos ha convocado por parte del presidente del Parlamento para ronda de consultas, primera noticia. Gracias.